fer a presentar una pluja a instàncies que simbolitzen l'aturada de les nostres activitats, dels nostres projectes i programes en països del sud o projectes sobre drets humans i pau a Catalunya, perquè els impagaments de la Generalitat, el deute que té amb les organitzacions, ens està ofegant. Estem procedint a aplicar-nos EROs massivament i el que estem reivindicant, d'una banda, és el desmantellament de la cooperació catalana pública, una cooperació en la que creiem que ha de fer Catalunya, perquè Catalunya no és una casa tancada, està en un món amb problemes, creiem molt en la feina que fem i reivindiquem que la crisi no pot ser una excusa per que hi hagi una retallada del 81% de la cooperació catalana. És una de les polítiques més retallades per tota l'administració. Aquí a darrere detectem que hi ha una voluntat política d'enfonsar les ONGs catalanes, que s'uneix al procés de descentralització cap a Madrid, que és un moviment que s'està fent des del govern espanyol. I nosaltres volem denunciar això i volem denunciar la improvisació constant que hi ha des de l'actual direcció de la cooperació catalana, i per això venim a fer un acte davant de l'Agència Catalana de Cooperació. Lògicament també reivindiquem, perquè som una confederació que té tres potes, ONGs de desenvolupament, ONGs de pau, ONGs de drets humans, reivindiquem també les retallades en aquests altres àmbits que són paral·lels a la nostra acció i a el suport als països més importants. Per exemple, en cooperació, però per l'altra, hem tingut un procés en el que se'ns ha dit us pagarem, tireu de les reserves. La major part de les ONGs teníem una situació financera favorable, teníem reserves, les hem anat desgastant i per no aturar els projectes que teníem encesos en diferents àmbits, en el nord i en el sud, temes de sensibilització, projectes de desenvolupament a països afavorits, a l'Àfrica, arriba un punt que, com que la interlocució no és vàlida amb la direcció general, estem demanant una interlocució molt més alta, sigui amb el conseller Mascollell, amb el Quico Homs o amb el propi president Mas, perquè això s'ha d'arribar una vegada. Nosaltres estem ofegant i per això hem hagut d'aturar, ens hem disforçat a aturar els projectes a tot aquest país. El deute estimat és de 10 milions d'euros, per tant no parlem d'una xifra astronòmica, parlem d'un 10% del que seria la recaptació de l'impost de successió o d'una tercera part del que el senyor Millet va extreure de l'erari públic. Per tant, no parlem d'una gran quantitat, però és una quantitat que en estructures amb molts treballadors i treballadores que tenim un ús dels diners molt responsable, ens estan afectant greument. No és que depenem completament de l'administració catalana, però hi ha una forta dependència, hi ha un punt de dependència que és la que ens fa aturar alguns projectes, algunes accions que ens veiem. Sí, hi ha projectes, per exemple, Enginyeria Sense Fronteres està aturant els seus projectes a Moçambic, està fent retornar els expatriats, les contraparts al sud estan sent despatxats, tots els tècnics, tots els especialistes, i hi ha projectes d'infraestructures de sanejament d'aigües que es quedaran a mig. Aquest seria un exemple, però n'hi ha molt d'altres. Això, el que sí sabem, a l'estudi, perquè són xifres que a més van canviar dia a dia, és que més de dos terços de les ONGs catalanes estaven tenint problemes de caix per aquests impagaments de la Generalitat. Per tant, tenien una disjuntiva, o bé confiar que la Generalitat algun dia els pagaria aquestes obligacions que siguin contretes. A més, la situació és que són deutes que tenen a veure amb programes antics, però a més s'ha generat noves convocatòries. Aquest govern ha generat noves convocatòries, com si calculés que tindria nous fons. Això no ha succeït, per això el que estem
estem dient és que no només és una qüestió de retallada econòmica, és una qüestió de matança sistemàtica de bona part de les ONGs catalanes. Una mena, vaticinem una mena de gran extinció de les ONGs. Per això parlem d'irresponsabilitat del govern i d'una voluntat de carregar-se. Estem parlant d'ONGs i cooperació en aquest internacional, eh? No, i que també fan accions de drets humans, de defensa de drets humans, que treballen en països del sud, però que treballen també aquí, a casa nostra, al nostre país. Fan projectes de sensibilització, projectes de denúncia i organitzacions que treballen per la pau, per establir cultura de pau, campanyes contra el comerç permanent, una sèrie de qüestions que estan lligades a la responsabilitat que té el nostre país d'insertar-se adequadament en un món molt. Quan fa que ve d'aquest impagament? Aquests impagaments venen de fa un parell d'anys, no? Aquests impagaments s'han anat produint progressivament perquè també hi ha algunes organitzacions més properes al govern que és possible que hagi, bueno, que ens han reportat que han rebut alguns ingressos, per tant els impagaments no s'estan fent de forma amb criteris objectius, sinó en funció del pròxim que estiguis a segons qui. Això també ho posem a sobre la taula. Les ONGs que estan afectades per impagaments, les ONGs que estan afectades per impagaments oscil·len entre 50 i 70, de les quals la major part s'ha fet tot el que va fer executar durant el 2010, i d'aquest 2011 ja es deuen 5 milions d'euros. Per tant, són al voltant de 60 o 80 milions. D'aquestes, 40 o 50 tenen greus problemes de subsistència. I aquest dematí només per ser una mica llegia coses que enviaven els companys vostres des de l'última passo, on estan veient la magnitud de la sequera del Sargent. I no només estan veient això, sinó estan veient com s'organitza la gent i com estan intentant crear les condicions perquè aquestes situacions siguin periòdiques, com estan agint els seus governs. I aquest company vostre, aquesta companya vostra, deia en aquest moment em resulta evident la necessitat que hi ha que donem costat a aquesta gent que està intentant lluitar per la seva dignitat i lluitar per trobar una solució. Que aquesta gent trobi la solució passa perquè el nostre govern doni aquesta crisi de part de diners. Si estem parlant de que la ONG fos un mil·laurista, el que li estem demanant són 7 euros al mes. En aquests moments no està donant ni un. I per tant, és un tema de responsabilitat social, és un tema ètica del país, pensar que no estem en un món que estem sols i on, malgrat la situació d'anar a una casa, el que s'està demanant perquè un pilot de gent pur, viu, amb dignitat i podem tancar un descobriment és molt poc. I dintre del poc que s'està demanant, el que ens sembla ja una mica surrealista és que haguem de demanar que ens paguin el poc que ens han donat fins ara, perquè és un procés d'ofegament que no tenim potestat de